La Setmana del Llibre en Català arriba a la seva edició 31 en un bon estat de forma. El nombre d'expositors ha passat dels 55 de l'any passat als 64 d'enguany. A més, s'hi organitzen 250 activitats per fomentar la lectura entre tots els públics. La fira repeteix ubicació a l'Avinguda de la Catedral després de la bona acollida de l'any passat. L'entorn jo crec que és magnífic i després és un espai de pas, és a dir, que la gent no necessàriament sap que passa aquesta activitat, però se la pot trobar i li pot agradar. Bé, és també una oportunitat, és veritat que és un espai amb molt turisme, i bé, aquesta és una assignatura pendent que crec que en altres edicions hem de resoldre de com pot ajudar això, com podem fer que sigui un espai també de coneixement de la cultura catalana. L'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, i el conseller de Cultura, Ferran Mascarell, han inaugurat la setmana i han animat els ciutadans a que comprin literatura catalana. L'any passat es van vendre en català, es van comprar 4.029.000 llibres en català. I el meu petit somni és que se'n venguin o se'n comprin 7 milions i una mica més, és a dir, tant com ciutadans de Catalunya. I això no depèn de ningú més que de nosaltres. I avui només començar, doncs hi ha alguns dels editors d'aquí o de la gent que està aquí em diu, escolta, ens va molt bé perquè ja estem venent i estem venent bé. O sigui que això és important, és positiu, un moment que no és fàcil, la veritat és aquesta. Si nosaltres volem ser la capital de la cultura catalana, doncs home, ho hem de demostrar i això es demostra exercint, mentalitzant a la gent que comprar llibres en català doncs és positiu. Tothom qui ho vulgui pot passejar entremig d'aquestes cases de fusta, on s'hi ubiquen els 31 estants participants. Estaran instal·lats a l'Avinguda de la Catedral fins al 15 de setembre.